Talleu, és bona! Perdona, perdona, perdona. No creus que en aquest sketch quedo com un ninot de l'Oriol? Vull dir, sempre em toca fer el paper de pactista, com si no fos un independentista brandat, gairebé com un autonomista. No ho sé, això ho hauries de parlar amb els guionistes, Artur. Com que Artur? El que em faltava. Una cosa és que em diguin el nom del porc, però que em diguin el nom d'algú altre, això ja és passar-se, eh? Perdona, Artur, que t'he de retocar el micròfon. Una altra vegada, Artur. Voleu parar d'una vegada, eh? Ja n'hi ha prou de la brometa, eh? Que no sóc l'Artur, jo. Què passa, que us heu trastocat, o què? Eulàlia! Ja estàs. Eulàlia! Eulàlia, saps el que m'han dit? No parlo amb convergents, jo. Té, la paperera d'on no hauries d'haver sortit mai! Tu també? Puta cup. Oh, no, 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 no! Perdona, supremacista, no n'hi ha cap esquet sobre la manifestació multitudinària de diumenge passat? Érem 200.000 manifestants i TV3, ni mu. A veure, segons la Guàrdia Urbana éreu 2.800. Crec que t'estàs flipant una mica. Però bé, molt bon català, Santiago? Com que Santiago? Sóc la Inés. Que una cosa és que ja ni me saquen en Ana Rosa i una altra és que no em recordeu... Ni vosaltres! És que... De veritat, Artur, tu sí que em recordes, oi? No, Artur, no, Artur, no. Artur!